laterals quan... Tot i que a vegades és una anàlisi molt propera. Fica uns criteris molt restrictius. Què va passar? Que es van deixar ajuntaments. Podem equivocar alguna valoració important. I això fins on et va arribar? Aquesta se veu la marca. Perd el la fusta també, si fixes. Sí. És una llàstima que es veiem amb el així. L'edifici s'inaugura el 1857. A més, ara una problemàtica que és secundària, però que... Quan jo trobo imatge, està caracteritzada. sembla, a més, vostè amb el punt de fora, Per sort de la terra... Dic sobretot per les plantes. Ja. La planta. O sigui, la fusta de més qualitat, no sé. Aquí sí que surt. Allà també surt, però la realitat és veu. Aquesta fusta... Ara els visitants poden entrar als despatxos, a la sala de reunió. Si hi ha un quantitat,